El Teatre Auditori de Cardedeu acollirà 16 espectacles d'octubre a desembre de 2022, entre ells teatre, dansa, circ i música. Espectacles, com sempre, on es prioritza el quilòmetre zero i la qualitat teatral. El quilòmetre zero és molt important, no? La música amb la Guillermina de Mota, però després tenim la Vanessa Fernández amb el Josep Castells i el Pere Pèries. Quilòmetre zero 100%, no?, de dansa. El Pep Duran, que ens ve amb els Guàrdies del Taj Mahal. El Pau Sastre, que ens ve amb dos famílies i a més amb un teatre social on ens parla de l'acolliment. Tot el que és el Rihanna Dir, del Leandre, que l'acaba aquí després d'una gira de no sé quants anys, que és un espectacle que s'ha vist per bona part d'Europa, no? La Pruna, de la Caral Riera, però amb vestuari de la TT Company. Jo crec que hem fet molts equilibris per lligar amb un pressupost auster i l'equip en aquí ha estat extraordinari. Aquest any la presentació de la programació ha estat totalment diferent. Per primera vegada en els 3 anys de regidora de Cultura de la Núria Pujolàs s'ha pogut fer en format de llibret físic després de la Covid. A més, aquest any s'ha optat per un format escènic de presentació de la programació amb l'espectacle El Patí de Vila Paquita per part de Fel Feixedes, amb Feixedes i Punt, un toc humorístic a un capvespre d'estiu a Vila Paquita on les tècniques de cultura han explicat també taula per taula la programació del TAC.